Al carrer Negociant, cantonada en Bertí de la Garriga, hi ha aquest edifici a mig fer. Fa un any el promotor va rebre la llicència d'obres per començar a construir, però els treballs es van haver d'aturar quan el Departament d'Urbanisme de la Generalitat va dir que la llicència havia estat mal atorgada. I és que el permís es va donar en base a les característiques del carrer Negociant, quan hauria d'haver estat en base a les condicions del carrer Bertí. Les causes són diverses, són diferents causes tècniques d'interpretació d'un determinat article de planejament que venen vinculats per la situació de l'edifici al voltant de dos carrers i en funció d'on es donava com a prioritari, l'amplada de carrer es va donar respecte a un i hauria de contestar respecte a un altre. Això fa que canviïn les alçades eh, al màxim de l'edifici on es referencia. Aquest error obliga a redactar de nou el projecte, el canvi farà que el promotor perdi 200 metres de sol edificable. Això, juntament amb els mesos que fa que l'obra està aturada, obliga a compensar el promotor. Trobar un escenari que fos almenys gravós, almenys costós pel municipi, eh, que passa per haver arribat a una un acord amb el promotor per tal de fer una modificació de llicència. Això permet que de manera immediata eh, es pugui trobar aquesta solució de com construir ara aquest edifici encaixat en d'acord amb aquest carrer i que d'alguna manera eh, es redueixi el temps de tenir l'obra aturada. En l'últim ple municipal es va aprovar el conveni que permetrà posar fil a l'agulla a la resolució del conflicte. Des de l'oposició es va criticar l'error i fins i tot es va plantejar si s'havien de prendre responsabilitats. Marrodan ha explicat que s'obrirà un expedient de responsabilitat patrimonial que valorarà el greuge que suposa l'aturada de les obres.